Què tal, amics, com estem? Jo és que com que porto tant de temps sense anar a la piscina que aprofito qualsevol ocasió per aprofitar posar-me el gorro, les ulleres i això, el protector de les orelles. Què tal? Com aneu? Bé, avui toca fer el canvi d'armari, posar-nos ja els polos. Jo a l'estiu sempre porto polos, a excepció d'alguna vegada que porto d'alguna camisa, però m'agrada portar polos, i ara, doncs, el que fa un servidor és fer el canvi d'armari i us explicaré aquí el truco perquè quedin ben netes les camises blanques. Aquí les meves dues camises preferides, que són aquesta blanca total i aquesta més tènue, que, esclar, el problema que tenim és que se'ns embruta tot això de la suor. Aleshores, doncs, un truco que us dic és agafar un pinzell, aquí agafar el vostre detergent favorit. Jo faig servir per tot el que és blanc l'Ariel, el que lava més blanco, no hi ha cap mena de dubte. I llavors un cop es fa això, en aquesta part d'aquí, fins i tot això també va bé per si hi ha alguna taca, no sé, per exemple, fixeu-vos aquí que hi ha una taqueta, doncs es pot passar el pinzell per aquí i bé, i llavors ara això anirem a la rentadora i us diré de la manera que s'han de posar aquestes camises, ja veureu. El truco, fixeu-vos, posar-les plegades i cordant el tercer botó i l'últim, tercer botó i l'últim, oi? Tercer botó i l'últim. Les posem aquí, ben posades, amb tota la roba blanca que necessitem. Hem posat ja el programa. També recordeu que heu de posar de suavitzant vinagre, amb un gotet d'aquests tan macos. I el programa, jo tinc delicat, doncs delicat, el posem aquí a delicat, a 30 graus, i el que és molt important, atenció, la centrifugació a 600. Això anirà fantàstic. Ens veiem dintre d'una estona i us dic com s'han de posar després a la Sisi. Ànims! Bé, aquí tenim el cosi amb les camises i el polo que havia posat abans, i aquí veurem, doncs, aquella camisa blanca, cuiteu-la, que neta que ha quedat. Aquesta és una de les meves camises favorites. I fixeu-vos que no ha quedat massa arrugada. D'aquesta manera, recordeu que s'ha de cordar l'últim botó i el tercer. L'altre tampoc, fixeu-vos, ha quedat alguna cosa, però bé. Aquesta, com que és un textil diferent, doncs ha quedat potser un pèl arrugada. I el polo també ha quedat doncs força net. Llavors el polo, ja us diré ara com s'ha de posar tot això. Tot això, totes aquestes arrugues, penseu que la meitat desapareixeran de la manera que jo us diré ara que heu de posar. Mireu, aquí tenim uns penjadors. Aquests penjadors són de la Pili, de Can Ragolta, que és on te porto jo a fer el planxat definitiu. I ella doncs ho fa molt bé perquè ens regala uns penjadors, aquí blaus i blancs, que són els colors, per exemple, del Deportivo, de la Corunya, de l'Alavés, del Cassà, fins i tot, vestits de blanc i blau. Jo un dia li diré, escolta, Pili, algun de vermell també, blau i vermell. Mireu, ara nosaltres hem posat la camisa en aquest penjador i el loro. Fixeu-vos com la penjarem. La penjarem així, d'aquesta manera, amb una agulla, perquè no fos cas que fes molt de vent i ens marxés, i aquesta igual. La posarem aquí. Veieu? I ja veureu que això, fins i tot, perquè no es toquin massa, es poden posar aquí. Una mica separades, que no toqui terra, perquè després ho embrutaríem.
i sempre protegides per una pinça perquè no acabi de moure. I el polo el mateix. Amb el polo, doncs, el que hem de fer és posar-lo també d'aquesta manera. Aquí, amb una pinça, i ben protegit. I ara això ho posem a la sisí, aquí la sisí la posem a fora, i quedarà ben, no desarrugat del tot, però després l'haurem de portar a planxar una miqueta. I ja està, i ens quedaran unes camises totalment suaus i preparades ja per l'any que ve. Que és, tal com us deia, avui, dia de canvi d'armari i primer dia de desconfinament en els restaurants per disfrutar, gaudir del sopar a les terrasses. Que gaudiu d'un bon sopar tots els que avui sortireu. Bon desconfinament, que vagi molt bé. Fins a la propera. Adéu-siau.